Les autoritats de les Filipines mantenen l'alerta per una possible erupció explosiva en el volcà Taal i ja han evacuat més de 30.000 persones. Les darreres 24 hores el volcà ha estat en erupció constant, la qual cosa ha generat fonts de lava de 500 metres d'altura i columnes de fum de 2 quilòmetres. També ha causat més de 200 terratrèmols, 81 d'ells d'intensitat suficient per ser percebuts. La cendra mesa ha cobert diversos municipis dels voltants.